Benvinguts a Telenotícies. Avui hi ha una notícia molt important. Començarem per presentar-nos. Som les exploradores de l'Antàrtida. Com veieu, aquí hem interpretat un mapa, com era abans l'Antàrtida i com és ara. I ens agradaria que prestéssiu molta atenció. Abans l'Antàrtida estava tota gelada. I com és ara? Ara l'Antàrtida està bastant desgelada. Si seguim així, per al 2040, tota Europa o part d'ella serà inundada. Molts de vosaltres penseu que la contaminació és una porqueria i per això us donem una pàgina web. Tots els que tingui ordinador a casa que hi posi al YouTube. Cambio climàtico, conseqüències. Ens agradaria que tothom que pogués veiés aquest vídeo. Nosaltres, abans d'experimentar tot el de l'Antàrtida, vam veure aquest vídeo i ens vam donar compte de què és tan important la contaminació. S'està acabant el temps. Ens esperem a un altre capítol de Telenotícies. Gràcies per veure Telenotícies.